La matinada del dilluns 2 d'agost i amb motiu de la festivitat del Dia de la Patrona, la Mare de Déu dels Àngels, els clavaris van organitzar la tradicional nit d'Albaès i guitarra pels diferents carrers de Mislata. És una guitarra i un cant d'Albaès a la Verge dels Àngels de Mislata, la claveria, organitzen ells, i anem fent un recorregut per tot el poble fent la mostra del cant valencià per excel·lència, que són el cant d'estil i les Albaès. Els cantaors, el versaor i els músics del grup Albaès del Puig van començar la seva ronda, com ja és tradicional, a la plaça de la Constitució, on van entrar a l'església per a dedicar uns versos als dos patrons de Mislata. Ho marca un llister, la persona llister o llistera que te dona la informació i cantes els motius a persones o a monuments o a patró o a patrona i te van donant informació i tu de manera improvisada vas creant el verset i vas dient-li als cantaors perquè ells ho transmetisques cantant. A l'eixida de l'església van sol·licitar a través del cant permís a l'alcalde Carlos Fernández Bielsa, que estava acompanyat de representants de la corporació municipal. També van cantar junt amb el Blanc, conegut cantaor de Mislata. Posteriorment, tota la comitiva amb el veïnat van començar la volta pels carrers de Mislata, fent diverses parades com a la claveria del Santíssim Crist de la Fe, on se'ls va dedicar uns cants, o la realitzada davant de la casa natalícia del reconegut mestre del cant d'estil valencià, Manuel Marzal, més conegut com el Xiquet de Mislata, on estaven els seus fills, i també alguns veïns destacats del municipi. Pues és una cosa que no se pot explicar. El sentiment és, quan tu cantes, és el que el versador te diu i tu després ho transmetixes de la manera que tu creus i no se pot explicar, és una cosa que no se pot explicar. El veure una persona quan estàs cantant i s'emociona és al·lucinant. Al dia següent, a la vesprada, es va realitzar la tradicional entrada de la Murta, un acte on els clavaris recorren l'itinerari de la processó per a repartir la Murta pels carrers del municipi. Un acte amb molta història a Mislata, on els clavaris porten aquesta herba aromàtica pels carrers del poble. Els clavaris, acompanyats de xiquets i xiquetes abillats amb els vestits regionals, van ser els encarregats de donar-li color al carrer. Al mateix temps, els clavaris oferiren, com ja és típic, horchata a totes les persones que anaven pel carrer per a refrescar-se en una calorosa vesprada d'estiu i disfrutar de les tradicions del poble. Este acto de la entrada a la Murta, el sentido que tiene es el tirar la Murta para luego pasar con la procesión con la Virgen por encima de la Murta, que es lo normal en todos los años que se lleva haciendo. Este acto también consiste en ir repartiendo horchata, toda la clavería va repartiendo horchata por todo el recorrido donde va a pasar la procesión. La horchata es para todo el mundo que quiera beber horchata hoy. A més, l'entrada de la Murta també va comptar amb la presència dels cantaors i versaors del grup Albaès del Puig, que van continuar homenatjant als veïns i veïnes de la població amb els seus cants, i també acompanyats amb els balls tradicionals valencians dels grups de balls de les Falles, la Moreria i Falla el Quint, que van amenitzar el recorregut.